Tots els aliments segueixen un procés des que es produeixen fins que es consumeixen. Hi participen molts operadors en les diferents fases: producció, transformació, distribució i comercialització. Apliquen autocontrols i segueixen normatives que en garanteixen la seguretat. A Catalunya es distribueixen aliments per més de 7,5 milions de persones. El consum anual per habitant és de 724 quilos d'aliments. Les exportacions dels productes agroalimentaris passen dels 6 milions de tones. Les empreses, les administracions públiques i els consumidors tenim responsabilitats compartides en la seguretat dels aliments. El Pla de Seguretat Alimentària de Catalunya coordina tots els actors implicats. És el compromís de les administracions públiques de Catalunya i té l'objectiu principal de prevenir les malalties de transmissió alimentària en la població, evitar la presència de perills biològics i químics en els aliments que consumim i d'informar dels al·lèrgens. Garanteix el compliment de les mesures preventives que han d'aplicar els operadors de la cadena alimentària i s'inclouen àmbits com la qualitat, el benestar animal, els productes ecològics o la informació al consumidor. Se n'avaluen els riscos. Es defineixen normes, pràctiques correctes i autocontrols per garantir la seguretat en tots els processos. Les administracions verifiquen el compliment de les normes amb inspeccions i analítiques de laboratori. La responsabilitat de la seguretat dels aliments comença en els productors i acaben als consumidors. Les granges i les explotacions aqüícoles estan sotmeses a mesures de bioseguretat ramadera i a controls periòdics de sanitat i alimentació animal. En les explotacions agrícoles, els processos de producció, i especialment l'ús de fitosanitaris, segueixen mesures estrictes de control. També es vigilen les aigües de reg, els adobs i les condicions de sanitat vegetal. Les empreses de transformació i distribució apliquen procediments basats en l'anàlisi de riscos, verifiquen l'origen i la composició dels productes i apliquen sistemes de control. També incorporen a l'etiquetatge informació fonamental per al destinatari final. Les mesures de prevenció i control s'han de mantenir fins que l'aliment es consumeix. Amb tot, amb les mesures preventives pot ser que no n'hi hagi prou. Quan es detecta un producte contaminat, es posen en marxa sistemes d'alerta i resposta ràpida per identificar els aliments afectats i retirar-los del mercat. També es fa una investigació acurada per conèixer les causes de la contaminació i evitar que es repeteixin en el futur. Es tracta d'una xarxa internacional d'intercanvi ràpid d'informació entre els països de la Unió Europea i països tercers. Anualment, les administracions porten a terme més de 65.000 inspeccions i més de 20.000 anàlisis de laboratori. El Pla de Seguretat Alimentària de Catalunya l'aprova el govern cada 5 anys i preveu accions orientades a garantir els aliments que consumim a Catalunya. Això contribueix també a mantenir el prestigi dels nostres productes en la projecció comercial nacional i internacional.